La República Espanyola i el seu govern elegit democràticament a les urnes va patir un cop d'estat l'any 1936, que va iniciar una guerra fins l'any 1939. Guerra la qual els colpistes van guanyar gràcies al recolzament tant de Mussolini com de Hitler. Va consistir en eliminar de forma sistemàtica a tot aquell que els colpistes consideraven enemics del règim. La dictadura tendeix a centralitzar els afusellaments en el mateix lloc. En el cas de València, concretament, es van centralitzar en el cementeri de Paterna. A 500 metres del cementeri de Paterna n'hi ha un mur de més de 100 metres on encara es poden visualitzar els milers de bales que allí van ocórrer. A aquest mur, popularment, se l'anomena el Paredón d'Espanya, ja que van ser assassinades persones de tot l'indret de l'estat espanyol. Ja morts, eren traslladats al cementeri de Paterna en carretilles i eren llençats a fosses que inclús medien fins a 6 metres de profunditat que els franquistes havien excavat prèviament. El 80% dels assassinats es van fer entre l'any 39 i l'any 1940, malgrat hi ha afusellaments fins a l'any 1956. En un mateix dia es podien arribar a afusellar fins a més de 50 persones. No és fins a la primavera de 2017 que per primera volta en diners públics de la Diputació de València i mitjançant una metodologia científica vàlida que es comencen a exhumar-se els cadàvers que n'hi ha a les més de 100 fosses en el cementeri de Paterna. Els equips i familiars que han treballat a les exhumacions de les fosses del cementeri de Paterna, cada volta que han aparegut restes òssies, atenent a l'article 13 de la Llei de Memòria Històrica, han fet la compareixença corresponent en els jutjats per tractar de reclamar totes les accions civils i penals que pogueren correspondre. Però els jutjats, fins a dia d'avui, totes les investigacions que s'han iniciat sempre les han acabat arxivant. L'única fossa que va aconseguir tenir una setmana oberta unes diligències prèvies fou la fossa 113. Les raons que aleguen per a l'arxiu és que les restes òssies que apareixen tenen més de 20 anys més un dia. I això, atenent al nostre Codi Penal, seria raó suficient com per arxivar-ho per prescripció. Però la judicatura espanyola òbvia que, atenent a la declaració contra les desaparicions forçoses, és un delicte continuat i que, per tant, no prescriu. El moment de la prescripció començaria a comptar des del moment en què aquestes restes òssies apareixen a la llum. De nou, la judicatura espanyola obvia el dret internacional al qual està sotmès el nostre ordenament intern. Atenent a aquesta resposta judicial, les víctimes s'han vist obligades a buscar la justícia fora de les fronteres de l'estat espanyol. Ens referim concretament al procediment que es va obrir en Argentina l'any 2010 contra el franquisme i els crims de la Guerra Civil. L'únic lloc del món on actualment s'estan investigant els crims contra el franquisme. Per això, el desembre del 2018, els familiars de les fosses de Paterna es van veure obligats a posar 560 denúncies a la querella argentina. Malgrat els esforços que està fent la jutgessa argentina María Servini per instruir aquests crims, l'estat espanyol li ho està posant realment complicat, ja que ha demanat l'extradició de diverses persones que estan imputades en Argentina i l'estat espanyol reiteradament ha negat que aquestes persones puguen ser traslladades a l'estat argentí per ser jutjades allí. Aquest bloqueig vulnera el dret fonamental a la tutela judicial efectiva, recollida en l'article 24 de la nostra Constitució. I no sols això, sinó que també vulnera el principi de dret internacional extraditar o jutjar. Quan hi ha hagut un període històric en el que l'Estat ha sigut una màquina de vulnerar drets fonamentals, automàticament la societat es divorcia d'aquest estat. I sols a través de la justícia es pot restablir la reconciliació i, el més important, les garanties de no repetició. Per tot això que us hem contat, el cementeri de Paterna s'ha convertit en un símbol de la lluita per la democràcia i la memòria històrica. Per això us convidem a que visiteu aquest cementeri, on encara avui en dia els arqueòlegs i arqueòlogues continuen treballant per recuperar els cossos d'aquestes persones que van lluitar per la democràcia 80 anys després.